Hola, què tal? Molt bon dilluns. Comencem la setmana molt pendents d'aquest segon temporal de pluges important d'aquesta tardor 2015 que ens ha de portar registres importants de precipitació, però, a diferència de les últimes edicions, del que els hi dèiem, ha de ser més curt aquest episodi i, en principi, demà s'anirà retirant. Per tant, la setmana plujosa que els hi havíem anunciat no ho serà tant pel que fa a la temporalitat de dies de precipitació. Comencem amb aquesta imatge dels nostres companys dels serveis informatius d'aquesta casa, imatge d'arxiu, però que podria resumir el temps de les pròximes hores. Ens queden aproximadament tot dilluns i fins la matinada d'aquest dimarts primeres hores de precipitació molt intensa, quantitats que podran superar els 80 litres per metre quadrat. Després d'un cap de setmana que ha sigut força tranquil i amb menys núvols dels que teníem previstos, coses de la meteorologia que a vegades l'aire se'n resseca i no s'ha format la nuvolositat que en un principi s'hauria d'haver format. Què és el que està passant? Que tenim una dana, una depressió aïllada a nivells alts de l'atmosfera situada al bell mig de la península Ibèrica, posició perfecta idíl·lica perquè nosaltres tinguem una xalucada. En realitat, tècnicament no tenim una llevantada pròpiament dita, perquè els vents són del sud-est, és una xalucada. Observin aquesta zona d'aire fred a les capes altes aïllada a l'interior de la península Ibèrica, que la part davantera és la zona de més inestabilitat d'una massa d'aire d'aquests sistemes borrascosos i ens injecta tots aquests vents suaus i humits del Mediterrani potencialment actius pel que fa a precipitacions. Observi la humitat a les capes baixes avui dilluns. Tot aquest flux de color blau i rosat vol dir que la massa d'aire està saturada, que els núvols són molt abundants i que a més l'orografia del prelitoral de la serra transversal reforça les precipitacions. Per tant, l'orografia als sistemes muntanyosos ajuden a que la pluja sigui més potent, sigui més consistent a causa d'aquests vents que xoquen directament amb les muntanyes i encara deixen molta més aigua de manera potencial. Com dèiem, durant avui i fins a la matinada d'aquest dimarts ha de seguir plovent, ho pot fer amb força, atenció a les barrancades, atenció també als rius i a les rieres de la comarca, poden baixar sobtadament amb molta aigua, quantitats entre els 80 i els 130 litres per metre quadrat. Les zones on més plourà seran Beget, la Vall de Bianya, Oix, Montagut, Riudaura, la Vall d'en Bas, i també la Vall d'Hostoles, Sant Feliu de Pallerols i les Planes d'Hostoles. En aquests sectors és on es pot acumular més litres d'aigua, ajudat per aquesta orografia que els estem explicant. A la Plana d'Olot, a les Preses, a la zona volcànica de la Garrotxa, Santa Pau i també la Fageda d'en Jordà, més resguardats d'aquestes precipitacions tan abundants. Hi plourà bastant, però quantitats de 30 a 60 litres per metre quadrat. Demà no es perdin el repàs de les precipitacions, com sempre tindrem disparitats geogràfiques importants amb aquestes situació. De cara a la jornada de demà, el temps a poc a poc va millorant, tot i que no serà una millora completa. Deixarà de ploure, ja a mig matí no plourà, però a primeres hores, insistim, aquesta nit matinada pot ploure fort i a primeres hores anirà abandonant la precipitació per la banda oriental de la comarca. Encara esperem ruixats, xàfecs a Beuda, a Maia de Montcal, a Besalú, també a Mieres, a la Vall de Llémena, a Hostoles, a Pallerols, encara hi pot ploure a primeres hores, tendència que desapareixi la pluja i que, en general, es puguin obrir algunes clarianes, que els núvols no siguin tan abundants i que pugui sortir alguna escletxa de sol, però quedarà una jornada variable, amb molta boira enganxada a la muntanya, a les muntanyes de la sistema transversal, també de les muntanyes orientals, orientades al Mediterrani, especialment a primeres hores del matí, al migdia i tarda, un temps una mica més tranquil, amb algunes clarianes més, tot i que la nuvolositat no acabarà de desaparèixer del tot. Aquesta pròxima nit no farà fred, aquesta borrasca, aquesta perturbació mediterrània farà que no pugui baixar gaire el termòmetre, valors d'11 a 14 graus i les màximes tendeixen a recuperar-se lleugerament respecte avui dilluns que han sigut més baixes a causa d'aquesta inestabilitat, valors de 18 a 19 graus. A la resta de comarques de Girona, dimarts amb restes d'inestabilitat, aquesta perturbació, aquesta zona frontal anirà abandonant Catalunya, les comarques de Girona, per la Costa Brava i les comarques empordaneses. Allà xàfecs, tempestes, atenció, poden ser fortes i poden haver barrancades. Moltíssima pluja en poca estona, intensitats torrencials de matinada. Primeres hores del matí s'anirà retirant, però en cada hora poden quedar alguns ruixats. Nuvolositat variable a la resta, tendència que el temps es tranquil·litzi una mica més, temperatures màximes en lleugera
recuperació. I a l'abans de pronòstic, el que els dèiem, retirem la pluja de dimecres i dijous. Temps una mica més tranquil, una mica més plàcid, temperatures que s'han de recuperar les diurnes perquè les nocturnes tendiran a baixar, farà més fred de nit, però per contra tindrem un ambient una mica més suau a les hores centrals de la jornada, bancs de boira matinals, dia sí, dia també, nuvolositat variable dimecres i dijous, passen dues masses de núvols que corresponen a fronts càlids, poc actius que no han de deixar precipitacions. Divendres la jornada assolellada, amb boirada a primeres hores, algunes nuvolades de tarda al nord-est de la comarca i poca cosa més. Finalitzem avui aquest espai informatiu amb dues fotografies que resumeixen el temps del cap de setmana menys ennuvolat del que teníem previst. Això sí, la nuvolositat apareixent per la Serra de Finestres. Aquest vent del sud-est començava a ser una mica efectiu i començava a condensar la nuvolositat en aquesta zona muntanyosa, de més influència mediterrània de la comarca, amb aquests colors tardorencs. Fotografia que ens capta en Xavier Gallofre. L'última imatge que ens capta en Quim Arredondo, cap de setmana aprofitable de la Castanyada i de Tots Sants, amb nuvolositat variable, això sí, però insistim, el cel no està tan tapat diumenge com en un principi teníem pronosticat. Fotografia que ens capta en Quim Arredondo des del sud de la comarca. Abans d'acomiadar-nos, els convidem a que ens segueixin a les nostres xarxes socials. Volem fer que aquests temporals i que les situacions meteorològiques siguin participatives i tots fem aquest seguiment a través del Twitter i també del Facebook, però especialment del Twitter ens podeu piular imatges i fotografies així com informacions numèriques de precipitació amb els hashtags, amb els coixinets temps OTB baixa i també info garrotxa, també amb el hashtag pluges. Amb tot això podrem anar a fer el seguiment conjunt de tota la informació meteorològica de la comarca. Això és tot per part nostra. Moltíssima precaució durant les pròximes hores. Estan activades les alertes del Servei Meteorològic de Catalunya per intensitat d'aigua i també per acumulació de precipitacions. Tornem demà, que vagi molt bé.